La meva valoració amb la de la comunitat UPF és molt bona perquè he pogut conèixer persones meravelloses, tant de la meva edat com d'altres cursos, com els professors i també dels seminaris, que potser allà és on hi havia més intimitat entre alumne i professor, més connexió, i una comunitat i comunicació molt bona. La tesi doctoral és un camí llarg, no és lineal, però per sort en el meu cas ja va començar en el màster, va seguir després amb 4 anys, 3 anys i mig de doctorat, i per sort no és un camí que facis sol, sinó que a banda del teu director doncs, jo he tingut la sort de poder-ho fer amb el grup de recerca en periodisme. La meva tesi doctoral es va dedicar a l'àmbit de l'ètica i la responsabilitat en el periodisme esportiu. És un camp on hi ha, per una banda, llums i ombres, és un camp on hi ha una responsabilitat ètica inherent que els mitjans han de complir. Rebre aquest reconeixement trobo que és una manera molt bonica de valorar tot l'esforç que hem fet, tant acadèmic com també el fet de començar aquesta nova etapa, en el seu moment, començar l'etapa de la universitat i tota la trajectòria. Em veig inclús estudiant un nou grau, treballant també del que he estudiat, perquè hi ha moltes sortides professionals en cada grau i sobretot l'administració i direcció d'empreses té moltes oportunitats laborals i tampoc vull tancar portes. Per mi el Premi Extraordinari de Doctorat representa la culminació d'aquest procés. En realitat tampoc és una culminació perquè la tesi doctoral és l'inici d'un camí, ja ho venim comprovant, és a dir, la tesi doctoral la llegeixes un dia i a partir d'aquí comença un camí de transferència de coneixement, de com aplicar el que has descobert a la docència, a la recerca i com seguir investigant. Dirigint-me a tots vosaltres, ja he volgut dir-vos que teniu dret a equivocar-vos, a reiniciar un camí tantes vegades com sigui necessari. Teniu dret a caure i a no acabar una cursa. Fins i tot, teniu dret a quedar últims. Teniu dret a la vagància, al descans, a tancar el mòbil, a dir no a les exigències d'un capitalisme invisible. De la vida universitària em quedo també la part més d'oci, de celebrar i una vegada la fi dels exàmens, doncs celebrar-ho amb els companys, festes, també alguns actes que es feien paral·lelament, la Unirun, també els caps de setmana, trobades esportives.